Hola, bon dia. Soc August, d'aquí del Mercat de Sants. El meu establiment és Que Viure Salva i August i estic aquí per respondre als vostres dubtes del Mercat Respon. Hola, Instagram. Ens preguntes a través d'Instagram. Vull preparar una taula de formatges. Quins em recomaneu? Bueno, això dels formatges, com dic, és bastant personal. Fer una miqueta de varietat, que n'hi hagi diferents gustos, perquè la gent li crida l'atenció al fer-ho. Formatges diferents, doncs, que criden una miqueta l'atenció. Un formatge així curat d'ovella, que és un formatge de la Serra de Càdiz, que és el paiollo, que és així amb romaní curat amb manteca, que té un gust peculiar, no és com un manxego. Un amb tòfona, que és un pecorino, que és molt sabrós, molt fortot, i fa una miqueta el contrast de formatges. Un idiazàbal, que seria un formatge fumadet. Hi ha gent que també posa formatges de pasta tova, tipus camembert, tipus brie. Bueno, ja dic, fer una miqueta de varietat. Tampoc molts, perquè els formatges són una cosa que fa pes, que fa volum i en seguida et pots fartar. Els formatges clàssics els tenim, però tampoc ens podem oblidar que un bon manxego també pot quedar molt bé, la veritat. Però continuo pensant que és algo molt personal, és un formatge buscar una miqueta la varietat, cabra, ovella i vaca, per fer una miqueta la varietat així. Com dic, és bastant personal. Espero haver-vos pogut ajudar i gràcies per la vostra pregunta. La Sinonojosa ens fa arribar la seva pregunta per Instagram. Hola, m'agradaria preparar un plat variat d'embotits pel dia de Nadal. Quins en recomaneu? Gràcies. Bueno, doncs faríem uns clàssics. A mi, la veritat, que reconec que són els embotits que més em criden l'atenció. Començar per un bon pernilet, així sempre és una cosa que crida molt l'atenció, sempre omple molt i queda, la gent en seguida tira pel pernilet, però no ens oblidem d'un bon llom ibèric d'aglà, una llonganissa ibèrica, també molt bona, d'aquí de Badajoz, aquesta que és un xoriço ibèric polar, també de Salamanca, molt bo, però no ens oblidem d'una llonganissa d'aquí del Berguedà, molt bona. També podem combinar amb uns embotits, tipus un bull blanc i negre, aquest del nit i dia, i fer una miqueta el mateix, una miqueta de color, varietat i omplir bé el plat. Això són coses que sempre ens agraden, que són coses que hem menjat tot l'any, però criden l'atenció. I jo crec que més o menys seria aquesta la idea, algun paté per acompanyar, però en general seria això, lo clàssic. Gràcies per la teva pregunta. Alberto Ruiz ens envia la següent pregunta per Facebook. Quin formatge recomaneu per gratinar els canelons? Jo recomanaria el que ratllem nosaltres, que és un formatge que queda així bastant filoset, que el fem servir en formatge mental, fem servir un formatge d'ovella, que quedi així, que li doni més consistència de gust, i en general és aquest tipus de barreja de formatges, ja dic, mental, i manxegos, tot una miqueta, algun trosset de bola, moltes vegades. Això li dona una varietat de sabors que queden molt bé, costa molt de cremar, de gratinar, és veritat que costa una miqueta, però queda molt sabrós, no queda gras, és un formatge que es pot congelar, fer servir després sobre el menjar calent, i és el que normalment fem servir sempre, la veritat. Gràcies per la teva pregunta. M'ha agradat molt participar amb el Mercat Respon i us esperem al Mercat de Sants. Gràcies. Hola, bon dia, soc l'Ismael de la teva peixateria del Mercat de Sants i estic aquí per respondre a tots els dubtes que tingueu respecte al peix. El Mercat Respon. L'Adela des d'Instagram ens pregunta: hola, per fer un bon fumet de peix, quins tipus de peixos haig de fer servir? S'hi posen musclos? Hola, Adela. Aviam, per fer un bon fumet, el principal és el peix de roca. Peix de roca d'aquí del Mediterrani, que hi hagi una miqueta de cada, que hi hagi congre, que hi hagi aranyes, cap de rap, galeres, són molt gustoses per fer el fumet. Tot això, qualsevol espina, qualsevol cap que tinguis a casa d'algun peix que hagis comprat, una miqueta de cap de rap, t'anirà perfecte. Musclo, en principi, no s'hi posa al fumet. Si vols, el que pots fer és obrir-lo, el musclo, amb una miqueta d'aigua, i aquella aigua, si et fa falta, afegir-li al fumet. Espero haver-te ajudat amb la meva resposta. De Xelleta ens fa arribar una pregunta a través d'Instagram. Com es fa la zarzuela de peix i quin peix porta? Bueno, de Xelleta, aviam, la zarzuela, cada maestrillo tiene su librillo, diuen. Aviam, en principi, necessitaries el lluç de palangre, necessitaries cua de rap, sípia, calamar, musclo, almeja i alguna gamba o algun escamarlà. Això és el principal, és la base d'una zarzuela. Cadascú fa de la seva forma, no? Després hauries de fer un sofregidet, hauries d'obrir els musclos i les almejas a part, després posar-ho tot junt,
però en principi els peixos que necessites per la zarzuela són aquests. Bé, de Xelleta, espero haver-te resolt el teu dubte. La Selene ens pregunta a través d'Instagram quina part del salmó s'utilitza per fer tartar. Hola, Selene. Per fer el tartar de salmó, ja que és un menjar que és cru, pràcticament cru, la part millor que et diria seria el llom del salmó, la part de dalt. Jo trauria la part de la ventressa, que és el més greix, és un té més greix, i la part de dalt és la part que et diria millor. Tallaríem a quadradets petitons, uns tacos, i seria ideal per fer el tartar. Espero haver-te solucionat la teva pregunta. Espero haver respost als vostres dubtes del Mercat Respon. Ens veiem al Mercat de Sants. Adéu-siau. Hola, soc l'Helena Rius, estic al Mercat de Montserrat i estic aquí per resoldre els vostres dubtes de Mercat Respon. El Santiago des de l'Instagram ens pregunta quins ingredients porta la pilota per a la sopa de galets? Doncs bé, porta carn de vedella, es pot posar també de tocino, ou, julivert, all, farina de galeta, es pot posar pinyols també. Res, s'amassa bé, es fa la pilota i ja la tens per posar-la al caldo. Espero haver-te ajudat, Santiago. Hola, Eva, ens preguntes a través d'Instagram per fer canelons tradicionals quines carns has de rostir. Doncs bé, jo t'ensenyo aquesta, que és conill de vedella, que surt molt melós. També tens que posar-li tocino, l'alcohol, si vols, també és molt melosset, pollastre. I amb aquestes 3 carns faràs uns canelons boníssims per al dia de Sant Esteve. Bé, la Sara ens fa arribar la seva pregunta per Instagram. Quina és la millor carn per preparar unes bones hamburgueses? Doncs bé, mira, la millor carn ha de ser, si és de vedella, ha de ser conill, coll, filet de pobre, això és el més melosset. Si la carn és molt polida, surten seques. Llavors, si fas amb la carn que t'he dit, et quedaran unes hamburgueses boníssimes. Gràcies per les vostres preguntes, espero haver-vos ajudat i fins una altra. El Mercat Respon.